Els pavellons de Can Llofresa i Can Parellada van acollir des de dissabte i fins dilluns la 21a edició del torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení que organitza anualment la JET. Va ser un èxit total a nivell organitzatiu com de participació, demostrant un cop més que la competició aplega alguns dels millors planters formatius. En total van prendre part una trentena d'equips, algun d'ells procedents de València i Castella i Lleó, formats per 300 jugadores d'entre 11 i 13 anys. En categoria mini hi van haver dos clars dominadors, Joventut de Badalona i Mataró. Tots dos equips van guanyar els seus respectius partits de la fase de grups i en les semifinals es van desfer del Viladecans i de l'Almeda. En la final la penya va ser molt superior i es va imposar per un clar 65-47. El tercer lloc del podi va correspondre a l'Almeda, que va guanyar per 38-20 al Viladecans. La JET va acabar en setena posició. En categoria infantil de primer any, títol aquest cop sí pel Mataró, que en la final va derrotar el Barça per 46-31. Les blaugranes van accedir en una duríssima i emocionant semifinal contra el Pilar Valencià, a qui va guanyar per 34-32, mentre que les mares menques van ser molt superiors a l'Almeda. Triomf per 53-39. En la final, després d'un inici equilibrat, el Mataró va imposar el seu joc per acabar fent-se amb la primera posició. Tercer va ser el quadre valencià, que va vèncer l'Almeda per 35-31. Les anfitriones van finalitzar en desè lloc. La darrera categoria en acció, infantil de promoció, victòria final per les barcelonines del bàsquet Palcam. Lucía González, del Joventut, i Paula Trenor, del Pilar, van ser escollides MVP del torneig en les seves respectives categories. Les valencianes també es van emportar el Premi Valors, mentre que la distinció a la millor afició va recaure en el bàsquet femení León.